el webinar de Tot a punt a la virtual, comencem el nou curs, el que volem és explicar-los, no? Doncs els bàsics per començar, i tenim preparat com un checklist de les coses, no? que hauríem de revisar abans d'obrir, doncs, l'assignatura. No sé si esteu veient el checklist que us estic compartint, que són les coses que sí. Doncs, repassarem, que serà preparar la virtual des de la importació de materials, que és el primer que fem quan s'assignen una docència, ens trobem l'aula buida i podem importar els materials del curs anterior si és que hem sigut docents en el curs anterior, o crear-los de nou. També podem importar-los, encara que no tinguem docents assignats en el curs anterior, demanant permisos al docent que estava anteriorment o al cap del departament o al coordinador de l'assignatura. També parlarem sobre els recursos i materials d'estudi, tot el que són les activitats que tenim disponibles, tipus de recursos que podem pujar en l'aula virtual del campus, les activitats d'aprenentatge, els tipus que tenim, no? Des de les tasques, els qüestionaris, que són les més típiques. Després en tenim d'altres diferents, que doncs, bueno, també són molt efectives i tenen potser un altre grau més de treball, no? Des de les lliçons, activitats AXIMP. Després, una altra cosa que és molt important i és molt útil és la planificació i el calendari, que vendria a ser una mica el que volem que evolucioni el pla de treball. La planificació és el calendari que tenim a l'aula. El que ens proporciona és compartir les dates, no?, amb els alumnes de fites des de les tasques, des d'esdeveniments que puguin ser des d'un seminari, una videoconferència, els avantatges que té, no?, aquesta planificació i el calendari en quant a que quan accedeix un alumne en el seu propi campus virtual, doncs té l'opció de veure tots els seus esdeveniments, de totes les assignatures en un sol calendari. I després, quan accedeix a l'aula virtual, veu els esdeveniments d'aquella aula en concret. També veurem el que és l'actualització de dates de lliurament. Clar, quan en fem la importació, tindrem totes les activitats que venen, no?, a dades del curs anterior. I una de les novetats que hi havia en la versió del Moodle 4.1 és el poder actualitzar totes les dates des d'un sol lloc, i és molt útil i és molt pràctic. Després ho veurem. Canals de comunicació que tenim, ja els coneixeu, però per si sou nous, dir-vos que a l'aula, doncs, tenim uns canals asíncrons i síncrons també, des del Teams, les videoconferències, que és el que estem utilitzant, que hi ha un canal de Teams per cada aula, i després tenim els foros. L'avaluació. Farem un breu resum d'on estan les qualificacions, com hem de ficar les qualificacions a l'aula, des del qualificador, i el seguiment dels estudiants, que és molt important, no? Com podem estar atents de que els alumnes estan accedint a l'aula, que estan realitzant les activitats, no? Per tenir una mica de feedback i anar reconduint durant l'assignatura, no esperar, doncs, al final de tot per veure que un alumne, doncs, potser o alumnes s'han despenjat o si s'han... els ha costat o s'estan quedant sense avançar en l'assignatura a través del seguiment de la compleció. I l'últim i el més important és deixar disponible l'aula virtual als estudiants, perquè per defecte ve oculta. Són moltes coses que acabo de dir, però ara anirem passant i ja veureu que, doncs, és molt senzill i som, doncs, bueno, és la caixa d'eines bàsica per començar doncs, una assignatura. Aquesta aula l'hem creat perquè pugueu veure, no?, doncs, el que estàvem comentant en el checklist. Tot i així, abans vull explicar que si veieu a dalt el menú d'ajuda d'aquí del campus virtual, teniu des dels manuals d'ús, que si vols clicar, aquí tota la informació que necessiteu, des de benvinguda al professorat. Aquesta primera és molt escaient en aquesta formació, perquè aquí tindreu també el que estem explicant, no? Des de primer cop al campus virtual, com editar el teu perfil, comunicació amb els estudiants, publicar continguts... És un recull d'aquelles coses que són necessàries i bàsiques perquè pugueu desenvolupar la vostra tasca docent. Si tornem al menú de l'inici de la docu, molt bé, no cal que cliquis, no fa falta, Andreu, el campus virtual eina, totes les coses, ja, com que qualificacions, doncs trobareu l'apartat de qualificacions, el qüestionari, podreu accedir, trobareu totes les coses de sobre el qüestionari, més explicades, com crear grups, tota la documentació, l'accessibilitat al campus, el manual de l'estudiant,
Què t'ofereix el campus virtual a URB? També és molt recomanable que la mireu. Les novetats, que la campaneta que teniu allí de la versió que estem, molt bé, aquesta és la que t'ofereix el campus virtual. Tota la gestió, molt bé, les novetats. Aquí en l'enllaç ja fica Moodle 4.1 i veureu totes aquestes cosetes que també anirem comentant i moltes ja les esteu veient, perquè si sou 200 novells ja no les notareu perquè les esteu ja, no?, incorporant ara mateix. I això molt important que estàs ensenyant, Andreu, aquí, és que si tot i així amb la documentació teniu dubtes, el que és molt important és que es poseu en contacte a través d'aquest enllaç que està compartint, que et porta l'aplicatiu del SAU. Us heu de fer el login amb el vostre usuari del correu de la URB i dirigir la consulta concreta. Trobareu, no?, aquells filtres de si és una incidència, consulta al campus virtual, i la rebem nosaltres, tot l'equip. Nosaltres recomanem que feu servir aquests canals perquè si a vegades no ens coneixem entre tots, escrivim, però allí es recull i si un dia un company no resol, ho resol un altre, doncs aquest és el canal, que ara nosaltres ho tenim sempre, estem allí disponibles. També teniu cosetes aquí, el que deia, la del suport campus virtual que porta aquella plana, el manual de l'estudiant, que això ja ho veuen els alumnes, benvinguda al professorat, que et portaven aquella pàgina, i la publicació de materials docents, també és recomanable que la mireu si sou 200 novells, perquè us explica una mica, no?, el tema de com compartir el campus virtual, el tema dels drets, que ficar millor enllaços, de les publicacions que estiguin en obert, etc etc. Aquí teniu també. Doncs l'estructura de l'ajuda és, bueno, clar, sempre està aquí dalt, no? I bueno, quan vosaltres accediu al campus virtual, teniu l'accés a la planificació, on també hi ha el bloc de notícies, on fiquem propers webinars o informació que, bueno, que són útils, com per exemple la que esteu veient, no? També teniu més les assignatures, les visites recentment, si us heu ficat destacats. Aquí, molt bé, a les meves aules, vale? Merci. Doncs teniu el filtre del curs aules 24-25, que són les actuals, i teniu les anteriors. Ull, és important que tingueu el filtre activat i a baix que fica mostra, tots, tingueu el tots, perquè a vegades tenim moltes assignatures i fica 12 i clar, ostres, em falten assignatures. Doncs cliqueu al filtre de mostra, fiqueu tots i les veureu totes. Veieu aquesta estrelleta que podeu clicar, que té una assignatura, és perquè podeu destacar una assignatura. Per exemple, tenim moltes, però aquest primer quadrimestre n'utilitzem aquesta, per exemple, si vols destacar, molt bé, aquesta. I quan vas a planificació, bueno, o a destacades, també, doncs, només treballes visualment amb aquestes. Doncs dic, doncs jo me destaco les del primer quadrimestre. I ja directament no veig tot en l'altre llistat. És una manera de, no?, de personalitzar-te una mica la teva primera plana. Ara que ja estàs aquí, veieu, fica ocult per als estudiants, perquè totes les aules virtuals venen ocultes. Per què? Perquè primer el que hem de fer és treballar-les, fer les importacions dels continguts, dels materials, actualitzar dates, etc. I l'últim pas que hem vist amb el checklist, que és ficar-la disponible. Ara sí, ja sabem com funciona i entrem a l'aula. Vale? Imaginem que aquesta és una aula. Aquí dalt tindríem el bloc de Teams, també que ve per defecte, que és el de comunicació de les aules, el calendari, que és aquest d'aquí a la dreta, i també la guia docent que la tindríem. Primer, tornem a importar. Com ho hem de fer? Tenir el codi. Si vols agafar aquest codi, Andreu, perquè aquest serà el codi que utilitzarem per importar d'una assignatura. Tenim el codi de l'assignatura del curs anterior sempre. Anem a més. Molt bé. I anem a importar. Ja ho veieu aquí mateix. Una vegada estem aquí, ens surten a vegades les últimes coses que hem cercat. Seleccionar. Ja ens ve per defecte l'aula del 23-24 i a baix de tot, cadascú ho diferent. A veure si se'm mou. A baix de tot. Sí, sí. Molt bé. Aquí ficaríem el codi d'assignatura i la cercaríem. Espera, que el que he de fer, he d'agafar i he d'assignar el professor aquest que estic fent ostres, servir, vale? A l'altre. Pots entrar com jo, si vols. Perquè has entrat com a professor, sí. És igual, és igual. Espera,
És un moment. Assigna'm, que és una assignatura meva, pots assignar-lo perfectament, després ja el traurem. Del 23-24. Vale, ara si fem la cerca... Això és el que deia, de que si no, tens una assignatura que l'any anterior no havies cursat, doncs no podràs, no ho trobaràs perquè, clar, no estaves assignat a la docència del curs passat i doncs, el professor et pot afegir manualment o, en el cas que no hi sigui, doncs, el cap del departament o el coordinador també ens pot comunicar, nosaltres a través del SAU, doneu-lo d'alta per poder fer la importació de materials. Ara aquí, vale, és la de polítiques socials i models aquest, molt bé. Molt bé. Normalment, clar, agafarem una assignatura del curs anterior, val? Jo ara, el professor aquest, per ensenyar-vos els passos, he assignat el... Ah, vale, les he ficat al 24. El curs actual, vale? Ens serveix igual, per fer l'exemple. Sí. Vale, seleccionaríem. Això, aquí, és important perquè hem tingut totes les consultes i aprofitem. Per defecte, tal com ve els checklists, deixem-los així. No cal que incluïu els blocs i els esdeveniments del calendari perquè sol donar després, no?, problemes en quant al procés de la importació. Ho deixem així, cliquem següent, que ja ens ve tot, i aquí ens vendria tots els apartats de l'assignatura. Podem agafar coses i altres no. Vull dir, podem escollir. Consell, podem desclicar el tablón de avisos i notícies i el foro de dudes, perquè les aules virtuals, per defecte, ja ens venen amb aquestes dues. Si no ho féssim, després a l'aula també ho podem eliminar els sobrants. Agafo tot perquè així veurem també després el tema de les dades, vale? Les dates de les activitats. Donem a següent. Com deia, aquí podem personalitzar, ens fa un resum de és això el que vols importar. Vale, okay? Veieu aquí que els creuetes signifiquen que això em dic que no. Fem la importació. Bueno, doncs hem d'esperar que faci el procés. I quan estigui, doncs, ell ens apareixerà a l'aula virtual. Molt bé. Diu que tot ha anat OK. Donem continuar. I ara ens trobarem ja, no?, aquesta assignatura, doncs, farcida de continguts. Una mica l'estructura, veieu el tauler d'avisos i notícies, el fòrum de dubtes, l'apartat de comunicació i el que són les activitats. Si comencem, bueno, el menú esquerre que veieu, una de les novetats de la versió 4.1 és el disseny minimalista que té, que dalt a l'esquerra tenim aquest menú que t'aporta les seccions de cada tema, el podem ocultar, el podem minimitzar i ens porta directament. També podem minimitzar la de la dreta, també, que tenim el calendari i tot, i podem tenir una visió, no?, molt neta de tota l'aula. I tot el que són la gestió de l'aula, dels continguts, de paràmetres, els tenim a dalt de tot, a la virtual, paràmetres, en aquesta franja. A més, com a novetat, quan editem, ara ens permet arrossegar i moure, no?, tota una secció sencera o moure els continguts a través d'un menú. Això, sí, que molt bé, que veieu que surt ja, no?, l'indicador de poder moure. Dit això, ja que aprofitem que dalt hi ha l'estructura, ens trobem els fòrums, el que hi ha de la comunicació. Tenim el fòrum de tauler d'avisos i notícies. Aquest fòrum és unidireccional. L'únic que pot publicar són els docents de l'aula i és molt útil i serveix per anunciar, no?, coses com donar la benvinguda de l'assignatura als estudiants i també cada setmana o cada vegada que anem avançant en temes és interessant, doncs, explicar què és el que treballarem, els continguts, què és el que per animar una mica i sobretot perquè hi hagi un seguiment. I aquí està la clau perquè podríem, si cliquem avançat, si ja tenim, no?, la programació de l'assignatura, tenim clar que durant aquest mes, les 4 setmanes, cada setmana treballarem un tema, podem deixar uns missatges estàndards de aquesta setmana, treballarem el tema 1, que va d'aquests continguts i tal, tal, tal. Mireu, al període de visualització podem deixar-los fets i dir que aquest missatge es vegi a partir del dia, doncs, 19 o el dia tal d'octubre. Què fa això? Doncs, si vols escriure un per veure-ho així només de prova, donem inici de visualització, és com si ho deixéssim programat, això és una prova, i, sí, no pateix. I llavors fiquem el missatge, el redactem, sobretot inici.
i l'enviem. I veureu que sí, està correcte, en fi, la data, que surt temporalitzat una etiqueta sota. Això vol dir doncs, que fins que no arribi aquell dia no es veurà. Aquesta opció és molt positiva perquè ens ajuda a gestionar. Podem deixar tot el que són els missatges que són no estàndards organitzats i ells automàticament s'enviaran a l'hora que nosaltres hem afegit, no? A l'hora aquella i dia. I tot i així, també després és interessant no? Doncs, afegir altres missatges que puguin ser interessants, que no cal que estiguin programats. També tenim l'altre fòrum, que és el fòrum de dubtes. Aquest fòrum de dubtes sí que els alumnes poden escriure. Nosaltres podem escriure i els alumnes poden respondre. És útil perquè, clar, es pot crear no? una conversa i resoldre dubtes, que és la clau. Si nosaltres com a docents rebem moltes consultes per correu, sempre que no siguin privades, però siguin temes com no m'ha quedat clar l'avaluació de l'assignatura, podem animar els estudiants a que si teniu dubtes feu-ho aquí perquè a l'hora que tu resols una consulta, la resta d'alumnes també veuen aquesta resolució i segurament potser també tenien el dubte i els ajuda. Llavors, hem d'animar que aquest sigui el canal per resoldre doncs, consultes relacionades amb l'assignatura i que puguin, doncs, això, que entre tots puguem comunicar-nos. Aquest és bidireccional i aquest és asíncrons. I després tindríem els Teams, que el trobaríem a l'aula virtual, en aquesta, però sí, molt bé, si ensenyaràs una assignatura, o la de 24-25, el TEL que tu creguis, ah, molt bé. Doncs aquí al menú de la dreta, que s'ocultava i es desplega, hi ha el Microsoft Teams, que cada aula virtual té un canal de Teams, d'acord? Aquí també el podeu utilitzar des de perdonar... és que jo tinc docència presencial, no passa res perquè, per exemple, les hores de tutoria també les podem fer a través del canal de Teams. Aquest canal de Teams hi ha tots els alumnes de l'assignatura, podem agafar, iniciar una reunió, ficar-li un títol, fins i tot tema, perquè després ens quedi enregistrat. Quan fem l'enregistrament, automàticament va a parar a l'aula virtual en el blog i podem, les tenim totes llistades i organitzades. Aquí ens ho està ensenyant, que us podeu reunir, podeu planificar la reunió, podeu utilitzar-la per fer tutories grupals, individuals, per tot el que necessiteu, és una comunicació síncrona. Ara està accedint. Molt bé. I aquí a sota, aquí els enregistraments, quan l'enregistrament s'ha desat, automàticament va aquí. Important, la visibilitat de defectes sempre estan ocults. Si volem que ja estiguin visibles, ho podem canviar i a partir d'aquí ja tots els enregistraments, quan arribin a l'aula virtual, en un procés que tarda una mica, no gaire, però no vull dir que no és automàtic, acabem i apareixerà, sortiran visibles. Ho podem decidir, no? Si volem que estigui ocult o visible. I després també podem ocultar. Aquests enregistraments només poden accedir als alumnes que estan en el context de l'aula virtual i només s'han d'utilitzar en aquest context. No es poden reutilitzar per altres assignatures, perquè, bueno, el tema de la protecció de dades. Què més? Aquest seria el que són els canals principals no, de l'aula. Recordar el de comunicació, els fòrums i el canal de Teams. Després, podem ficar el que és la informació de l'assignatura a través de la planificació en un document, la presentació del curs també en pàgines, però també és interessant, a la dreta, si despleguem el calendari, si obres el calendari complet, per exemple, veureu que aquí apareixen cosetes. Totes aquestes que veieu destacats aquí són activitats. Quan nosaltres fem una activitat i fiquem dates de venciment, automàticament apareixen en el calendari. I això li és molt útil als alumnes, perquè si, per exemple, tenen l'aplicació del mòbil, els hi surt notificacions o a la tablet, o simplement entra al seu campus virtual i ja en la seva plana ja li surt tot. Però també podem crear-ne d'altres, com per exemple, tal dia hi ha el seminari o una videoconferència que convidem algú. També les podem ficar clicant directament en el dia, fiquem el títol de l'esdeveniment,
la data, val? Aquí poso el que fos, si és un seminari, si fem un taller, el que sigui, i el desem. D'aquesta manera també sortirà falta aquí. Per què has ficat curs? Has de ficar tipus d'esdeveniment? Sí, així, crec que... A veure si més... Aquí teniu per fer descripcions, si voleu ficar també localització a tal espai o tal aula, d'acord? Llavors, aquest, el calendari, ens és molt útil per al tema de la planificació i de l'organització, no? de l'aula i de tenir la informació allí. Per ensenyar-vos el que us deia de la informació que surt automàticament, l'Andreu, vale, estàs que l'esdeveniment, Andreu, no? Sí, ara no veig parla, perquè, parla. Perquè no me'l genera. Espera, Galè. Esdeveniment, clar, això seria d'usuari. Si el vull de curs, clar, li dediquin curs. I això... Normalment... A veure, tot a punt. I ara què passa? Sí, el genera ara. Aquí. Es faltava dir-li... Vale. Okay. Llavors veieu, no? Doncs, i tota la informació dintre, la descripció, el lloc o l'aula que tindríem, i ja sortiria que està destacat. A veure, aquí surt destacat, i si passes el ratolí també ho trobaria. Molt bé. I aquestes altres dates que surten automàtica, que he dit que les activitats, si tenen data de venciment, surten, doncs, com se fa? Com que hem importat tots els materials, hem de modificar les dates perquè, clar, venen del curs anterior, quan importem tot, amb els paràmetres, com teníem, i clar, ho hem d'actualitzar. La novetat és que des de la pàgina de seguiment podem actualitzar, veieu aquí, actualitzar totes les dates a l'aula virtual. No cal que anem clicant i ens sortirà, a veure, cliquem, molt bé, ens surt aquí tot el que tenim. Si anem obrint, veurem, no? Des de l'aula general, els fòrums, les activitats, tenim, podem dir, tipus d'activitats, les tasques, per exemple, filtrar, i tenim algunes tasques per aquí, veieu, aquesta, per exemple, doncs podem ficar, canviar la data perquè surti l'any que estem al 2024, la data de venciment és la data que l'hem d'afegir perquè surti de forma automàtica al calendari, és diferent que la data límit. La data límit el que fa és que no permet més trameses. Podem dir que el dia 15 sigui la data de venciment i a millor deixar 2 dies de gràcia i ficar data límit. L'alumne que penja una activitat passada a la data de venciment també ens sortirà, doncs, que ha tardat un dia més tard, no?, en penjar l'activitat. Però la data de venciment és la que recomanem perquè és la que anirà automàticament al calendari. I des d'aquí, doncs, tenim la possibilitat d'afegir tota aquesta informació, no? La planificació, s'espera que tot el que teniu aquí, la informació que està fent l'Andreu, perquè ho pugueu veure. I des d'una sola plana podem actualitzar totes les activitats. Això us facilita moltíssim perquè si en tenim moltes, tenim qüestionaris, tasques, tallers, ho podem fer de tot un espai. Podríem també tenir altres, des de restriccions per dates, tot ho podríem actualitzar, no? Aquí teniu, doncs, el filtre. Molt bé. Una vegada, doncs, actualitzem des d'aquí, el que hem dit, anirà automàticament al calendari. Apareixerà aquí. Molt bé. A veure, què més ens faltaria una vegada ja tenim aquestes activitats que són les que hem importat, però diem, podem crear-ne de noves? Sí, podem crear-ne de noves o afegir recursos. Per això hem d'activar el mode edició, que el tenim a dalt. Sempre el tindrem a dalt, no el perdrem en aquesta nova versió, i això és molt útil per poder anar treballant. I hem d'anar a una secció i aquí afegeix una activitat o un recurs, se'ns obrirà una finestra on tu vulguis, Andreu. Molt bé. Tenim els destacats. Si t'has destacat una activitat o recurs, podem anar a activitats, tenim tot el que tenim, no? Des de l'assistència, les més que utilitzem, no? Les tasques, és l'activitat que l'alumne tramet,
Després tenim el qüestionari i activitats d'exemp, més interactives, el diari, enquestes... Totes aquestes activitats, a l'inici, si recordeu que us hem ensenyat la pàgina de la Wiki, que tenim eina per eina, totes aquestes estan totes descrites una per una, com crear un qüestionari, com crear una activitat d'exemp o una enquesta. Vull dir que podeu explorar, després us ficarem els enllaços al chat i podreu explorar en concreció. I els recursos, que són a la dreta, no són les activitats, sinó són els continguts. Des de carpetes, on podem afegir documents, etiquetes, que les etiquetes tenen moltes opcions, des de... podem afegir, com que les etiquetes tenen l'editor, que després ho ensenyarem, us poden fer servir per ficar com a mini destacats dintre d'una secció, o ficar imatges, o ficar un vídeo, són molt versàtils les etiquetes. El fitxer, ja ho diu, no? Carregar un fitxer, després... Nosaltres recomanem enllaçar sempre, no, si tenim un vídeo, enllaçar-lo de YouTube si està. Si tenim, el que dèiem abans, un article, si està en obert, enllaçar-lo en obert. No carregar l'aula de continguts en aquest cas que estigui propis, o sigui, pujar-los. El llibre també és un bàsic, que també estarà a la documentació, per explicar, no, el contingut, el tema, serveix molt bé perquè va per capítols. La pàgina, com si fos una pàgina web, i les URLs. Si vols, podrem ensenyar l'etiqueta, si vols crear-ne una perquè vegin que és molt... El que dèiem de l'editor, com a novetat hem canviat d'editor ja del curs passat, que és el Tiny, i si anem als tres puntets de la dreta veurem que és un exemple, que se'ns desplega també més opcions de l'editor que en tenim, i com a novetat també tenim colors. Hem afegit nous colors, però també podeu personalitzar aquests, subratllar, molt bé, tot això. A la paleta podeu escollir el vostre, teniu els colors que són propis de la URB. També podeu utilitzar el multilang, que és la bola del món pel tema dels idiomes, no? De tenir un missatge, una etiqueta que doncs, pugui ser en català i en anglès. Els enllaços, com us està ensenyant l'Andreu. Fer, també, és molt, molt, molt interessant, que no ho havíem dit en el fòrum, però a part d'escriure, també, tot els editorato té el micròfon i el vídeo. Pots fer un enregistrament màxim d'un àudio de 2 minuts i a part d'escriure, doncs, pot donar molt de caliu, no? Que sempre està escoltant la veu i el to, doncs, sobretot en els models de docència virtuals, i fer vídeos, també, de 2 minutets. I s'inserten automàticament en el que és el missatge. Hola, Andreu. I apareixeria aquí dintre, incrustat. Són útils, doncs, bueno, doncs per fer una presentació, una benvinguda, també és, bueno, és una altra manera. Ha caigut per aquí, no sé si l'hem vist, si no, bueno, és que hi ha moltíssimes, no? Però podem utilitzar, veieu, la comunicació és una etiqueta, tot el que, molt bé, està aquí. Imatges, el que sigui. Una tasca, les parts que té una tasca, molt senzilletes, per que ho vegin i veiem, no?, una miqueta que té. Si volem fer trameses, sempre el títol de l'activitat, la descripció, tot, no?, què s'espera, com s'avaluarà, això també és molt important. Molt bé. Altres descriptors que doncs, facilitin, no?, l'activitat, no?, la creació de l'activitat. A baix tenim les instruccions de l'activitat de més a més, però a dalt és on han de sortir també la descripció. Si volem afegir fitxers o tenim una plantilla o un document que han d'utilitzar els alumnes per fer aquesta activitat, també els podem arrossegar i perquè tinguin aquesta informació. I el que dèiem, les dates, la data de venciment, sí o sí, o la data a partir de la qual es pot començar a fer l'activitat i la data de venciment perquè surti al calendari de forma automàtica. No? Tenim altres coses com, recorda'm que ho he de qualificar, també ho podem fer. Límit de temps, això és una novetat, perquè normalment abans ho teníem només els qüestionaris. Quan feia una prova podíem ficar que durés aquesta prova 30 minuts. I ara també podem fer una tasca que tingui límit de temps. Per exemple, a l'aula, a l'aula presencial, podem realitzar una activitat que sigui un text en línia i els hi donem 20 minuts i ells han de
redactar-la, resoldre un cas, el que nosaltres proposem, i penjar-la a la tasca i podem ficar doncs, aquest límit de temps. És útil perquè dona bueno, diferents opcions no? a l'hora d'utilitzar una tasca d'una altra manera. Els tipus de trameses, si volem que facin text en línia o que es deia que només escriguin el que és la tasca, que els hi sortirà com l'editor. Paràmetres. Podem fer que siguin en grup, que això ja també us deixarem l'enllaç a la documentació, la qualificació. Aquí, ara després anirem, recomanem sempre avaluar a través del campus virtual, no penjar notes en PDF amb els DNIs i tal. Llavors aquí hem de posar la nota màxima sobre 10, la puntuació, i podem escollir la categoria i també on anirà, d'acord? En aquest cas tenim ja com que importació, ara anirem a veure, tenim ja dues categories i la podríem enviar o no. De moment no l'enviem perquè així ensenyarem com estan els... És una prova, no? El connector de plagi d'original, perquè doncs, si l'activem, el que fa és que enviarà aquesta tramesa o activitat al detector, que és l'original que tenim, el que busca és unes coincidències i ens generarà un informe i un percentatge. El percentatge que es dona no ens hem de guiar primerament perquè hi ha coses que, si per exemple utilitzem textos legals o cites literals, això també pujarà les coincidències. Però des de l'informe podem revisar i podem rebaixar aquests percentatges. Perquè faci la detecció, si fem text en línia, ha d'haver, no sé si entre uns 250 o 300 caràcters. Menys d'això no ho detectarà, no treballarà. També una coseta, no deixis l'activitat, però sí que aquí envia una notificació del canvi de contingut, és una novetat, i també és molt útil perquè imaginem que nosaltres ja tenim l'activitat. Però durant l'assignatura volem fer un petit canvi perquè volem modificar una data. Podem, modifiquem la data dalt i fem enviar una notificació i deixem els canvis. Això el que farà és que notificarà a l'alumne a través del campus, a les notificacions a la campaneta, de que hi ha hagut una modificació en aquesta activitat o en el recurs o el que nosaltres hem fet, i li donarà, podrà un enllaç on el portarà aquí a l'alumne perquè pugui veure-ho. Us pot ser útil, per defecte no ve activat, però ho podeu activar si us interessa. No és una manera de notificar-los. Doncs això seria una tasca, és molt senzilleta i des d'allí veuríeu les trameses per organitzar. No desis, si vols, o... Bueno. L'elimino, la torno... Vols que l'elimini? Sí, perquè mirarem ara que... L'elimino o vols anar la... perquè... A la graella, o sigui, a les qualificacions... Sí, la graella està organitzada, llavors, amb l'importació. Vale, o sigui, aquesta l'elimino, eh? Sí, perquè així confirma. Ensenyarem... Confirma, sí, vale, fora. Confirma, sí. Eliminada. L'etiqueta vols que l'elimini, també? No, bueno, no molesta. D'acord. No et preocupi. Però, bueno, ja veieu que eliminar també teniu els tres puntets i si elimineu alguna cosa també va a la paperera, no, Andreu? Que per si algun dia passa alguna cosa, ara perquè... Triga no és immediat. Triga una sí, miqueta. Exacte. Puc dir perquè si passa alguna cosa, ostres, eliminat, doncs tenim una forma de recuperar-ho. Correcte. Qualsevol activitat amb trameses d'estudiants, si s'elimina accidentalment, va, no sé si són 3 mesos, 90 dies, a la paperera, a veure si l'activa, costa una miqueta. I es pot recuperar, eh? Recuperen totes les trameses de... O sigui, totes les entregues que hagin pogut fer els estudiants, tot tal com estava, abans de ser eliminada. Mm-hmm. Això vull dir que puc estar tranquil si passa alguna cosa d'aquestes. Triga una miqueta, després quan tornem ja... Sí, sortirà. El que, retomant amb això de les qualificacions, les tasques, heu vist que hem ficat sobre 10, que és el màxim que ha de treure... Clar, com... Nosaltres, quan avaluarem, entrarem a la tasca i trobarem trameses dels alumnes. Però com organitzem les qualificacions? Doncs mireu, aquí hi ha qualificacions, com ens ensenya l'Andreu, que està tot a dalt. La primera plana, on veuríem, són el llistat dels nostres alumnes i les tasques que hi ha, val? Com tota la vida el llibret no? del professor amb les activitats. I aquí veuríem totes les notes visualment. Però com organitzem aquesta graella? Doncs si pugem una miqueta amunt, aquí en el menú, anirem a configuració del llibre de qualificacions aquí baix. Si fem clic aquí, penseu que quan hem importat, tot i que ho veieu complexa, fem una vegada la feina i l'any següent quan importem ja s'importa tot, fins i tot el llibre, no? les característiques.
Què tindríem? Pues l'assignatura que és sobre Déu, no? A baix de tot, és la categoria mare, activitats d'avaluació, en aquest cas ens consten un 100%, i tenim dues activitats, no? De pes. Teníem l'activitat 1, treball individual, un 35, i l'activitat 2, 55, que l'hem ficat en una categoria perquè aquesta activitat té dues parts, no? La presentació i l'activitat, la tasca avaluativa. Llavors, l'hem ficat aquí, la ponderació. Tenim, a sota la categoria i el 90 i el 10. Podem jugar amb els pesos, no? Que volem donar-li més importància. Això, quan desem els canvis, el que té és que, doncs, bueno, l'alumne, quan entra, no? L'alumne ha de poder veure les seves puntuacions de forma individual, té l'opció de veure l'informe d'usuari. Si entrem aquí a informe d'usuari, veureu, ara no està corregint, no tenim notes, no? Però si seleccionem un alumne, podreu veure què és el que veu un alumne. Doncs és el seu informe, les activitats, i tindria a la dreta la qualificació, el que és la columna de qualificació, les seves notes i la nota mitjana. És la manera com hem d'introduir i donar les notes als alumnes. Què dieu? És que jo faig docència presencial i les tasques me les entregues. També teniu opcions de fer elements de qualificadors que no són tasques on remetre'n, però sí que pots ficar l'element i introduir-hi les notes. Tota aquesta especificació, perquè en el webinar de qualificacions hauríem de dedicar, ja us dic que us ficarem en el xat tots els enllaços que pugueu necessitar. Només volia també una cosa, tema de comunicació i l'aula, quan anem a paràmetres, perquè clar, ja la tenim organitzada, no? I volem dir, bueno, ja la tenim, la volem obrir, veieu que la visibilitat de l'aula està oculta. Hem de fer mostra. A partir que l'obrim, ja podrem enviar missatges al fòrum. Si ho fem abans, no ho rebran, la notificació. Si baixem a baix, una cosa que també, si teniu els grups, m'agradaria que ensenyessis el dels grups, Andreu, perquè hi ha vegades que tenim molts alumnes, seminaris, o matí, tarda, són moltíssims. Podem posar el mode de grups, perdona, aquí, grups visibles, per exemple, d'ESA, i què ens fa això? Doncs si anem a qualificacions, o a participants, sí, perquè a qualificacions podem filtrar per grups. Ara aquí surten moltíssims perquè nosaltres tenim aquí ja de molt, no?, de l'assignatura, però podríem fer grup teoria 1, veia? Si cliques al grup teoria 1, el de baix, que aquest és el que havia, bueno, no, de matí tarda no, el que fica grup teoria 1. Aquest d'aquí, disculpa. Sí. No, doncs tindríem els alumnes de el grup teoria 1, no? I podem filtrar per qualificacions, o volem, no?, qualificar també directament des d'aquí, tot i que ho aconsellem des de la tasca, no? Però si tenim elements de qualificador, doncs és una forma de mirar, no?, i treballar les qualificacions per grups. Molt bé, també té porta aquí. I aprofitant el filtre aquest, Andreu també ha anat, molt bé que ha anat a participants, que sense el filtre aquest que hem activat de l'aula, aquí t'ho fa, perquè podem anar a selecciona, a coincideix, i podem ficar grups. I aquí ens dona l'opció de dir quin grup volem, des dels grups que s'han fet propis de treball o el de matrícula. Aplicaríem filtres i veuríem només els alumnes que, per exemple, tenim assignats, no? Si ens hem dividit i repartit les tasques. I així una altra cosa que també facilita molt és si anem al fòrum de tauler d'avisos, ara que expliquem els filtres, els paràmetres del fòrum, primer hem de fer els paràmetres, ficarem el dels grups. Paràmetres comuns del mòdul, ficarem aquí grups visibles, desem els canvis i ara, a veure, el que haurem de veure és la possibilitat d'enviar missatges dirigits a un grup concret. Jo puc fer el missatge general de l'assignatura, però després sóc la professora del grup Teoria 1. Doncs vull fer un missatge que només vagi dirigit a ells. Com heu vist, ell ha seleccionat el grup, molt bé, aquí, i envia. Si envies, per exemple, fes una prova perquè vegeu com queda. Aquí, sí, missatge pel grup 1, molt bé.
Fica aquí un text així. Alguna cosa, molt bé. El grup teoria tenim ficat, enviem. I veurem, doncs, aquí a grups, ens indica que aquest missatge només el veu el grup 1. Nosaltres, com a professors, si som del grup 2, grup tot, o sigui, veurem tot com a professors. Però els alumnes només veurà, doncs, el grup 1, el que és de la matrícula de teoria, només veurà aquest missatge i el de benvinguda. Si fessin del de teoria 2, no el veurà. Bueno, són eines que van molt bé, no?, perquè, per gestionar el que són les, la comunicació, el dia a dia a l'aula, quan tenim molts alumnes, de molts ensenyaments també, que comparteixen assignatura i ens interessa pel que sigui fer un missatge més personalitzat. Doncs, bueno, són tips que us poden ser útils. I recordar això, que quan ho tenim tot, hem d'obrir l'aula i ficar-la visible. I també una coseta que per fer el seguiment, no?, que abans parlàvem, és el seguiment de la compleció. En aquestes podem fer... Mira, aquí teniu, no?, una planificació de l'assignatura. Veieu aquestes etiquetes que fica fer una tramesa, visualitzar. Nosaltres, quan estem editant una tasca, un recurs, tenim l'opció, ara us ho ensenya l'Andreu, de ficar, doncs, la compleció de l'activitat. Què és? És una manera de que nosaltres després podrem veure amb un informe general qui ha passat per aquí, qui ha fet no sé què, però l'alumne també l'ajuda a autogestionar-se, també té un punt, no?, de gamificació i podem dir, doncs, cal que l'estudiant visualitzi aquesta, que ha de rebre una qualificació, l'estudiant ha de rebre una nota aprovada. Aquesta és una novetat, perquè només sortien els qüestionaris. Ara la tasca també, no?, si activem aquest check, nota aprovada és que nosaltres podrem indicar que per aprovar has de treure un 5. Llavors, perquè obtingui el check de color verd, no?, que se li activi, ha de rebre totes aquestes coses. No? És com ja ha passat per tots aquests estats d'aquesta activitat. És molt motivador. És donar-li un altre punt. No? I en els models d'assignatura virtuals és un must-have que podríem dir, no? Però també en totes les altres realment ajuda a l'autogestió. Aquí, l'alumne, vale, molt bé, ensenya l'informe compleció de l'activitat. Des d'aquí tindríem, ara perquè ho tenim filtrat, tots els participants, també per grups, tots els usuaris i totes les coses que nosaltres l'hem ficat d'etiqueta. I podem veure, imagina que tenim un munt i hem dit que l'etiqueta s'ha de visualitzar aquest document, s'ha de no sé què. Si veiem que els alumnes no han obert l'enllaç, doncs, home, ens pot donar una mica d'idea. Ara bé, és obrir, no podem assegurar que l'hagin llegit, però perquè m'entengueu, no? És una manera de poder... una vista general de què és el que està passant a l'aula i poder reaccionar i actuar a temps. Principalment, totes aquestes opcions i l'alumne, com heu vist a baix, quan, de cada etiqueta d'activitat, quan ho aconsegueix, la fita, l'etiqueta que hem posat, es fica en color verd i en el menú de l'esquerra, si obrim el menú de l'esquerra, aquí de les seccions que ens movem, hauria de, quan les aconsegueix, perquè estem amb una rodoneta, se'ls indica de rodoneta verda que les ha aconseguit. ¿Vale? Ara perquè encara no n'ha fet cap. Però a part, el que vull explicar-vos és que la visió de l'estudiant té el de visualitzar aquí, li indica, no?, el que ha de fer per aconseguir i també l'esquerra. Amb això, les qualificacions, el seguiment, la comunicació a l'aula que puguem tenir... són tot eines que ens donarà idees de si els alumnes estan actius. Des de la llista de participants que podem veure si un estudiant no ha accedit mai, si fa 13 hores. Clar, si veiem que hi ha uns estudiants que no han accedit mai, també podem seleccionar aquell estudiant i enviar un missatge, escriure'ls directament. Sí, aquí teniu, bueno, nosaltres tenim més opcions, però podem enviar un missatge. I això, contactar amb ells, no? La missatgeria de campus, però que també els hi arriba un missatge copi al correu. Tot és un conjunt d'eines que, doncs, ens ajudarà a saber què és el que està passant a la nostra aula i dinamitzar, sobretot actuar en casos de possibles, bueno, que no hi hagi abandonament, no?, per part de l'alumne. Principalment, si mirem ara, tornéssim al checklist, hem passat per importar els materials, recursos i materials d'estudi, que heu vist les activitats,
els recursos, la planificació i el calendari, com actualitzar les dates des d'aquella finestra que ens permet en un sol cop fer-ho, tipus de comunicació, fòrums, teams, l'avaluació des de qualificacions, seguiment de l'estudiant, les opcions que heu vist, molt bé, ai, merci que estava aquí, vale. Les opcions de seguiment dels estudiants i, finalment, deixar disponible la dels estudiants quan ja ho veiem. El qualificador està visible per defecte ja, eh? Llavors, per això és important que abans d'obrir l'aula, doncs, aquestes coses les treballem perquè quan ho obrim ja serà visible. Tot i que podem ocultar seccions també, eh? Si diguéssim, obro l'aula, però mira, tinc el tema 1 i els altres no, no passa res. Des del mode edició, activant, podem, sí, us ho mostro, és molt senzillet, aneu als tres puntets, podeu tancar una secció sencera, ocultar el tema i, per ende, tot el que hi ha sota es quedarà ocult. O anar recurs, per tant, que podeu obrir i podeu treballar els següents temes si encara us queden coses a fer. Doncs, bueno, és molta informació que hem donat, però creiem que aquests són com el kit d'eines, no?, bàsiques per començar les assignatures, aquest curs que ha començat aquesta setmana, la gran majoria de tots i totes. Us compartirem aquí l'enllaç, tot el que hem ensenyat abans de la documentació, si teniu dubtes també com fer un SAU, l'enllaç directe per contactar amb nosaltres. En principi és tot, donar-vos les gràcies, també donar les gràcies a Andreu perquè per l'ajuda que m'has donat. De res, Judit, de res, encantat. Que perquè, bueno, a vegades aquestes coses passen, però entre tots ho hem pogut fer. I vols preguntar si hi ha algun dubte o alguna pregunta? Sí, veig que el xat no, si algú podria obrir el micròfon i dir, recorda que per obtenir certificat d'aquest webinar s'ha d'estar inscrit en els webinars a partir d'ara. Llavors, bueno, vull dir que podeu venir igualment, però per tenir el certificat s'ha d'estar inscrit i és l'IFI que us farà arribar, a diferència dels cursos anteriors, l'enllaç de l'enquesta de satisfacció.